I benvinguts. Ens trobem en rigorós directe a la plaça major de l'Ajuntament de la nostra ciutat. Com podem veure a les nostres esquenes, eixe meravellós ajuntament decorat per a aquests Nadals. Com bé els deia, els aproparem tots els detalls de la tradicional cavalcada de Reis per a aquells que no hàgiu pogut eixir al carrer, no us perdeu cap detall. Per ajudar-nos amb les tasques informatives, tindrem amb nosaltres a Juan Miguel Lloret, director del Preventori Infantil Nuestra Senyora de l'Amparo. Juanmi, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres, per poder disfrutar de transmitir als demés esta gran magnífica cabalgata. Una nit molt especial i molt esperada per tots els xiquets. Especialíssim. Jo penso que és el dia més especial de tota Gandia. I després també farem balanç d'aquesta campanya de Nadal i Reis que vam fer a la nostra casa. Però abans, tots vostès saben que les majestats reials han arribat aquesta vesprada i ho han fet d'una forma especial. Ho han fet amb Urbanet per fomentar el transport públic i una forma de transport ecològica. Les nostres càmeres han estat allí i aquestes són les imatges que hem arreplegat. Com veiem, una gran congregació de gent que esperava a les majestats reials per a rebre-los amb la major il·lusió del món. Tots els xiquets estaven a les portes de la casa de la marquesa. Ja és veritat que pot fer el temps que faci que esta nit màgica de Reis, convertida ja en vesprada, no me n'hi ha que veure a la quantitat de gent que aglutina al llarg de tot el carrer. I en quina il·lusió, els majors i els menuts. Mira els majorets com estan fotografiant. O sigui, pareix mentira que n'hi hagi generats per a esta magnífica Dia de Reis. No s'ho creu, en veritat que per fi puguem veure els Reis davant seua. Mira, hi veiem el tinent, el regidor de Cultura, Vicent Gregori, veiem a l'Idu Binahí, la Marta Schaffer, les autoritats, com sempre, rebent la madrina de la Setmana Santa, rebent de la millor manera. La veritat és que ens fan sorriure a tots, no sentim la crisi per ningú costat i la veritat és que els Reis haurien de vindre més dies a l'any. També els Reis han arribat avui i ho han fet d'una manera peculiar, com estàvem veient, sí, amb Urbanet. Què t'ha semblat? Cada any es tracta de buscar-los una arribada nova. Jo penso que en totes han acertat, no? La veritat és que porten moltíssim temps venint des dels seus països. Jo, desafortunadament que he viatjat en ell, estic una miqueta constipat, averiat, però crec que ha valgut la pena. Veiem les cares d'il·lusió. Els Reis han arribat avui, com bé dèiem, però els seus patges, els patges reials, portaven tota la setmana a Gandia, perquè, clar, havien de replegar les cartes, tota havien de replegar les encomandes. Sí, a part de que han recibit totes les cartes, segurament alguna recibiran en guany ara, avui mateixa, però que demà es farà realitat quasi segur. Algunes caretes de sorpresa, no? Sí, assustaetes, no? Perquè els més menuts encara no estan massa familiaritzats amb la figura de Reis Mags. No és una figura... No els inspira confiança i sinó de primera. Clar, que potser l'han vist una o dues vegades només, no? I per tant es mereix una miqueta de desconfiança. Però a partir d'esta nit jo penso que seran d'una confiança total. Apareixen ara en el pati. Fan un gran esforç les majestats reials per arribar fins a la nostra ciutat. I a pesar de tenir una gran etat, jo penso que no podem faltar
en cap moment de l'any, en sobre aquestes fetges, en cada una de les poblacions. Mentre succeïa tota aquesta recepció, hem de dir que hi havia moltíssima gent també treballant per a preparar l'espectacular cavalcada que veurem a continuació. Hi havia gent a la plaça Elíptica preparant totes les carrosses, tots els boatos, preparant tot i ultimant cada detall perquè la gent de Gandia i de la comarca gaudisca moltíssim amb aquesta desfilada. La veritat és que ells són tres, però que al redor de tres mouen moltíssima gent. La gent que està avui en Gandia, la gent que està en altres poblacions, la gent que està en els seus països, i com bé dius, per a fer una cavalgada espectacular requereix de moltíssima gent, de moltíssims preparatius. Contem només en els xiquets i xiquetes que n'hi ha en Gandia la quantitat de viatgers que han de fer a cada una de les cases per a complir tots els desitjos de tots, i segur que no n'hi haurà ni un que no serà complit, segur. Ahí veiem a tots els xiquets expectants, escoltant les paraules i saludant als Reis Mags. La casa de Gom a Gom, la casa de la Marquesa. Ens trobem així, dèiem, en directe, en rigorós directe, a la plaça Major de l'Ajuntament. Ens acompanya Juan Villoret, director del Preventori Infantil Nostra Senyora de l'Empar. Juan, no podíem perdre l'oportunitat de comentar amb tu o de fer un xicotet balanç d'eixa campanya que fem fa tantíssims anys a la nostra casa, a la cadena SER. 28.884 euros es van arreplegar en guany. Sí, i la veritat és que sí, una miqueta inclús aborronat, perquè a pesar del temps en els que estem, a pesar d'aixòs 28.800 i pico d'euros, teníem encara per reflexar tant el partit de futbol que va fer el Club de Futbol Gandia el dissabte passat, com la Sant Silvestre que va realitzar el Club Garbí. Per tant, jo penso que podem estar parlant de 30.000 euros redons, que són 30.000 milions de gràcies a tota la gent de la comarca de Gandia, a les firmes comercials, als dependents, a les grans empreses, a les famílies, als neteig, a tot el món. Parlàvem a una entrevista que fèiem al nostre magazín fa unes setmanes de com s'està volcant, com s'estan volcant tots i cadascun dels col·lectius de Gandia. Per exemple, el PAP Avingudes 53 va fer una festa benèfica i les Falles de Gandia, aquest col·lectiu que mou tantíssima gent a la nostra ciutat i a la nostra comarca, organitzarà el proper 2 de febrer un dinar benèfic també on tot el que recaude anirà destinat per als xiquets del Preventori. Jo crec que quan hi ha en aquest tipus d'obres xicotets inconvenients, jo penso que l'espíritu de la gent rebull totalment i mos sorprèn i mos gratifica donant solucions a tots els xicotets problemes que tenim. I jo estic superesperançat en esta nova etapa del Preventori, estic superesperançat en que anem a treure-ho endavant i que tota la comarca ha de ser molt solidària. Jo penso que a més farem un bé també, perquè quan un dona també recebeix moltíssim. Em comentaves abans també que són els primers Reis, la primera nit de Reis i el primer dia de Reis que els xiquets passaran sense les germanetes de l'ordre de Nostra Senyora de Montgai. Sí, de fet, una d'elles va partir ja per a Paraguai farà uns 15 dies i ahir precisament l'hermana Amèlia va partir per a Colòmbia també. Llavors, per tant, es queden tres germanetes que encara que estan invitades a assistir al Preventori demà en la visita de Reis, jo penso que omitiran aquest efecte perquè elles estan molt sentimentalment dolgudes en no poder continuar col·laborant, no? I per tant, jo penso que serà la primera esperada de Reis sense les monxetes en el Preventori. I sabem que serà una nit especial i un dia especial perquè també els xiquets han fet les seues cartes i rebran els seus regalets de Reis. Sí, jo penso que tant tots els xiquets que resideixen el Preventori, tots els neteig o els fills de gent que col·labora amb nosaltres, pues també tindrà ser regalets en el Rei, perquè nosaltres des del Preventori també hem escrit les nostres cartes, no? I sí que ho han fet en molt de temps, tenim molta línia directa en ells i jo penso que tots seran agradablement sorpresos en el que han demanat. S'han portat bé, han sigut bons. Jo crec que tots els xiquets són sempre bons. També han de saber els nostres telespectadors que per ajudar-nos amb les tasques informatives tindrem a peu de carrer per a replegar eixes impressions al nostre company Juanjo Pérez. Que així que, Juanjo, quan tu m'ho demanes, jo et dono pas i em comentes quin és l'ambient que està coguent-se per ahir moments abans
de que arriben les majestats reials a entrar a aquesta plaça major de l'Ajuntament. Més de 450 persones participaran, una cavalcada molt nombrosa. Això, 450 directes. Directes. N'hi ha que tenir en compte que per a poder aconseguir aquestes 450 persones, moltíssima gent està treballant en dies anteriors, preparant carrosses, arreplegant caramels, arreplegant objectes, juguetes, de tot. Luego, per tant, estem parlant realment de 450 persones, però serà molta més gent la que col·labora en aquestes tasques. Sí, i també han de saber que, a part, com deies, indirectament, de forma indirecta, hi haurà un grup de 20 persones també que estaran reforços de serveis municipals de policia, trànsit, mobilitat, serveis bàsics de protecció civil, sense els quals res d'això seria possible. Sí, jo penso que són els grans voluntaris oblidats. Jo crec que no oblidats quan se'ls veu, però n'hi ha que tindre en compte que avui, en els nostres dies, seria pràcticament impossible realitzar molts dels eventos que realitzen en Gandia sense aquesta agrupació de voluntaris de protecció civil. Luego, per tant, l'enhorabona a ells i el nostre agraïment particular per la gran labor que realitzen en tota Gandia. Clar que sí. Em deien que estava el nostre company Juanjo Pérez preparat. Juanjo, endavant. Bona nit, efectivament, des de peu de carrer estem palpant, estem vivint en directe la il·lusió que produeix un dia d'aquestes característiques. Una il·lusió i un ambient que intentarem traslladar en convidats aquí, a peu del carrer. Passaran per nostres micròfonos, o almenys ho intentarem, polítics, xiquets, pares, amics, és a dir, tot el que vulga traslladar i transmitir aquest ambient, aquesta il·lusió d'un dia tan especial com és avui, el dia de Reis Mags. Així que, bajo Juanmi, amics de Teleset, a peu de carrer, estem pràcticament a punt de ja buscar el primer convidat. Ahí estarà Juanjo per a replegar-nos les primeres impressions de tots que arriben. Sí, ja deu d'haver eixit la cabalgada, no? Ja deu d'estar per la República Argentina repartint, bueno, Gandia està de gom a gom, jo precisament ha vingut per el recorregut i no cabia en el fider, així en el trosset que és l'últim, ja estaven en dos i en tres files tota la gent, tots els xiquets col·locats, és a dir, que en breus moments es col·locaran impossibles i això. Si et sembla, les nostres càmeres també han estat acompanyant les majestats reials i després d'arribar a la Casa de la Marquesa se n'han vingut fins ací, enfront a la Col·legiata de Santa Maria per fer la tradicional adoració al Jesuset. Les nostres càmeres han estat ahí i aquestes són les imatges que hem arreplegat. Ah, anem a veure-les. Anem a veure-les. Ahí veiem el rei Melchor. Està, don Àngel ha aconseguit també que vagi omplint-se la col·legiata i l'han vista plena de tot. Ahí tenim a Paco, que a pesar d'estar en Oliva s'ha vingut així a recibir a les seues majestats i jo penso que és un acte que no hem perdut i que és molt valiós també l'adoració està al Niño Jesús. Que gran persona, Paco, i company meu de classe d'Escolàpies de tota la vida. Pues sí, és el poquet amore que tens dents, però la veritat és que és un treballador nato per les seues idees religioses i per a tota Gandia. És un acte que agrada moltíssim, que aglomera moltíssima gent. Si tenim ocasió de veure com està la col·legiata ara quan isquem, doncs veurem també com la col·legiata està plena, no? És un acte difícil, no? Perquè avui estan tots preparant les cases per el carrer, veient els Reis, i és difícil acostar-se a la col·legiata, perquè ja ho han vist també en Casa de la Marquesa, però veiem que és un acte entranyable que també ha assistit moltíssima gent. Don Vicent, és el primer any també que estan ells, les autoritats civils, concejals, madrina de la Setmana Santa. Muy bien. El Consell de Pastoral, però mira, mira la col·legiata com està plena, a rebosar. Tot i que la gent ha d'estar a casa preparant el sopar, preparant i ultimant cada detall per a esta nit tan familiar, no volen deixar de perdre's aquest moment i acudeixen a la col·legiata. No, és veritat, perquè els Reis i els pajes n'hi ha que tindre en compte que de quan en quan també n'hi ha que averiguar casa. És a dir, algunes cases són noves, no saben per a on tenen que entrar. En algunes poblacions que són més menudetes tenen que averiguar també per als seus animals l'avió
o garrofes, o pienso, o qualsevol altra cosa, és una llavor prou difícil. Nosaltres la veiem molt fàcil perquè quan anem a casa tenim més regals, però per a Reis és una llavor i per als pagès és una llavor molt dificultosa, no? Perquè cada una de les cases, evidentment, és diferent, no? En algunes és la primera vegada que entren i ho tenen molt difícil, eh? Ahir veiem a Baltasar, que jo no sé per què, però és un dels Reis Mags més populars. Sí, la veritat jo penso que el seu color, la seva forma de parlar, la seva gran simpatia, encara que simpatia tenen estrès, però si es veguem estrès, jo ara veguem los de majorets, pareix el menos, el més informal, no? Pareix el que més se li pot acostar uno, no? Perquè els demés, en les grans barbes, en la corona, pues, pareixen una miqueta més respetuosos. Continuem en directe a la plaça de l'Ajuntament i el nostre company Juanjo Pérez ja té alguns menudets que estan nerviosíssims esperant a ses majestats reials. Juanjo, conta'ns com va la cosa per ahí baix. Efectivament, Majo, tu has dit la paraula, nerviosos, estan ansiosos per veure esta cavalcada, després aplegar a casa i, bueno, i si han sigut bons, pues en rebre els seus regals. I ja tenim a un d'estos xiquets que vol contar-nos, bueno, com està vivint estos moments. Pedro, lo primero es inevitable, ¿no? ¿Cuál es tu rey preferido? Baltasar. Y, bueno, ¿y qué has pedido que te traigan? Unos videojuegos llamados Pikmin 3 y New Super Mario 3D World. ¿Y tú te has portado bien para recibir estos regalos? Sí. Y bueno, esto ya no es simplemente portarse bien para recibirlos, es continuar portándose bien y sobre todo estudiando, ¿no? Sí. ¿Cómo vas en el colegio? ¿Buenas notas? ¿Regulares? ¿Malas? Muy buenas. Bueno, y supongo que mucha felicidad, mucha salud y muchos nervios, pero la felicidad y salud para vosotros y para tus padres. Sí. ¿Algo más que decir para los espectadores de Tele7, Pedro? Hola, mi tía Ana. Y feliz año nuevo, ¿no? Sí. ¿Está nervioso? No. ¿No? Bueno, supongo que cuando vengas a tu rey te pondrás un poco nervioso. No me pongo. Bueno, pues eran las palabras de Pedro, un chaval que dice que se ha portado bien, consecuentemente pensem que sí que tindrà regals. Eixos xiquets que ja es fiquen nerviosos i sí, no saben... Estan nerviosets, la televisió és un impacte per a ells, però la bona veritat és que es veia una cara d'il·lusió tremenda, no? Com els majors, eh? Jo, la veritat, que cada dia que ve esta nit estic super il·lusionat, no sé en casa que vindran, no? A pesar de ser tan major, sempre n'hi haurà algo. Hem de recordar que a les 7 de la vesprada ha arrencat la cavalcada i ho ha fet amb el recorregut tradicional des de ja fa uns anys, partix des de la plaça Elíptica, puja per la República Argentina fins a la rotonda de la plaça, fins a la rotonda del Tirant del nostre Institut Vell, després ha pujat per el passeig de les Germanies fins a arribar al carrer Duc Alfons del Vell, el carrer del Palau Ducal, perdó, i entrarà fins ací, fins a l'Ajuntament. Després comentarem, esperem que siga sorpresa, totes les carrosses, totes les comparses, tota la gent que té. Esperem i no avancem res fins. Sí, no, i jo crec també que n'hi ha que pensar també que a banda de la cabalgata de Gandia, en tota la resta de poblacions també n'hi haurà, inclús en alguna barriada, sí, Gandia també, en poblets molt pròxim, però que molta gent acudix a la de Gandia, perquè és una cabalgata impressionant, que jo penso que mereix la pena veure-la i després assistir a cada una de les cases a rebre els seus regalets. De segur que sí. Em comenten que el nostre company Juanjo Pérez té baix al regidor de Cultura, el senyor Vicent Gregori. Endavant, Juanjo. Efectivament, estem amb el regidor de Cultura, Vicent Gregori, que no sé, Vicent, si en aquests moments estàs nerviós després de tot aquest mare magnum que s'ha muntat, no? Si em permetis l'expressió. La veritat és que uno sempre se posa nerviós quan rebem així a la ciutat de Gandia a ses majestats, els Reis Mags d'Orient. La veritat és que sempre, com bé has dit, és un mare magnum de xiquets i de pares que volen veure-los, que volen tocar-los, que volen rebre-los. Esta vesprà hem estat a la Casa de Cultura rebent a Melchor, a Gaspar i
Maria Baltasar i ens han transmitit ja les primeres paraules de felicitació, d'il·lusió i totes aquelles coses que els xiquets han demanat. Després, caminant, hem anat a la col·legiata, a l'adoració del Jesuset, i després ja s'han anat a descansar per a poder començar ja aquesta cavalcada que ja estarà pels carrers de Gandia i que prontet veurem així a la plaça de l'Ajuntament. Què demana Vicent Gregori, regidor de Cultura, per al 2014? Jo demane, ho ha dit en la casa de la Marquesa, en la Casa de Cultura esta vesprada, il·lusió, que ens porta il·lusió, que jo crec que també això ens ve bé, felicitat, treball per a moltes famílies que ho necessiten i sobretot salut, que si n'hi ha salut, tot el que més ve. Afegim un període de tolerància per part de tots. Sí, tolerància sempre és necessària, més en estos temps, i també a nosaltres, els polítics, els primers, per tant, tot això bategat és el que necessitem i el que demanem per a este 2014. Moltes gràcies i que tot això que has comentat siga una realitat. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Que vagi bé i que espero que això heu sigut bons i que vos porten moltes coses. Gràcies. Ava Majo, les paraules del regidor de Cultura, Vicent Gregori. Doncs aquestes eren les paraules de Vicent Gregori, el nostre regidor de Cultura, que ha preparat amb molta cura aquesta vesprada i aquesta nit tan especial, per a que fora molt especial i per a que si és de Gandia no l'oblidaren. Al nostre costat tenim també a una persona molt especial, tenim a l'alcalde de la nostra ciutat, el senyor Arturo Torrochisbert. Arturo, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, sempre per estar així. Senyor alcalde, vostè va dir que aquest 2014 era un any esperançador i ple d'il·lusions i de positivisme per a la nostra ciutat. Sí, bueno, tot el món que em coneix, que jo soc molt positiu, hem treballat molt en el 2013, tots hem treballat, l'Estat en general, perquè l'economia no sols depèn, evidentment, d'una ciutat, sinó que és l'Estat ja inclús d'Europa. I me consta que estan treballant molt i que aquest any pot ser un any molt important per a tots els que ja portem, tots els espanyols que portem molt de temps per a veure un poc d'aire fresc. I, bueno, ahir n'hi han datos del paro positius, està la primera riesgo més baixa que fa molts anys, n'hi ha països que estan començant a invertir en Espanya i es veu una certa recuperació que té que arribar d'un moment a l'altre. D'una crisi està, però també s'ha de queixir. Ens entrem, deixem d'una banda tots aquests problemes, per així dir-ho, que deixen de ser-ho, esperem que deixen de ser-ho molt pront, i ens entrem en aquesta nit, en una nit molt especial per als xiquets de la nostra ciutat. Vostè estava comentant-me que encara no ha tingut l'oportunitat de veure a Ses Majestats Reials, encara no ha pogut veure els Reis. No, no s'ha pogut veure perquè ha estat de viatge, vaig anar a nit a una celebració i acaba de fa un rato i encara no s'ha vist. Però bueno, tinc tantes ganes o més que tots els xiquets per veure-los i per parlar amb ells. Ara entraran en l'Ajuntament i a partir d'ahir començaran a repartir ja xoguets en tota Gandia. I ja, bueno, me consta, perquè ha vist l'Almacén i està ple de regals. Entonces, vamos, lo que sí que tinc clar és que en el censo que han passat els xiquets, que ahir el van comprovar un a un, estan tots els xiquets de Gandia i, a més, pràcticament tots s'han portat bé, tots. I per tant, bueno, va ser una nit magnífica per a tots els xiquets de Gandia, per a totes les persones de Gandia, i una nit com té que ser, una nit on la il·lusió, l'esperança no es té que perdre, i on realment avui és una nit per a demanar, bueno, pues tot allò que desitgem per al 2014 i per a tot allò que desitgem per a les nostres famílies i per a la gent que està al nostre costat. I en aquest cas, pues bueno, els xiquets són els que ho viuen més en directe, que són per a qui està dissenyar esta nit, per a el Niño Jesús en el seu dia i avui els xiquets de Gandia. I jo no puc acomiadar-los sense abans preguntar-li, suposarem que haurà fet dos cartes, una com alcalde de la ciutat i una personal com a Arturo Torro. Què ha demanat el senyor alcalde de la ciutat? Bueno, jo per a Gandia és molt senzill. Demane que la societat de benestar cada vegada siga millor, que cada vegada la gent de Gandia pugui tindre i disfrutar més d'aquest benestar i que, sobretot, el que sempre demanem, jo penso que és algo clave, que ho demanem ja per inèrcia, que és salut, màxima salut per a tota la gent de Gandia. I després, evidentment, feina, molta feina per a tots i que siguem capaços d'alçar aquest país, aquesta ciutat, i que cada vegada, bueno, pues, la gent que ho ha passat mal, que està en l'atur, o gent que, bueno, pues, té circumstàncies en casa o per enfermetat o per el motiu que siga, bueno, pues que siguin capaços d'esta nit que Reis es porten ixe granet, ixe al·licient, ixa màgia, per a que a partir de demà tots puguem recuperar millor i el que siga patint, pues que deixe de patir el que patisca menys.
i de forma personal, Arturo, algun capritxo, alguna coseta que tingueres ahir per a demanar a la carta de Reis Mags? Vaig a ser-li sincer, jo sóc dels clàssics clàssics, jo demane només que salut, eh? Perquè faena, gràcies a Déu, per lo menos hasta el 2015 no me l'acabaré la que tinc per davant. I demane molta salut i que a la mi, a la meva família, als meus fills, pues bueno, el de dalt, el Jesuset, mos toquen el dit i puguem disfrutar este 2014 per lo menos de salut. Després faena, pues ja la buscarem i pelearem con tots. Ara sí, a gaudir d'eixa cavalcada, una cavalcada molt especial on participaran més de 450 persones a banda de tots els dispositius especials de seguretat, de protecció civil que hi ha muntat i suposem que després en família, a sopar en la família i a gaudir d'una nit especial. Sí, bueno, la cavalcada de Gandia es prepara d'una forma molt especial. Sempre s'ha preparat, no és d'ara, és de sempre, però és algo... Bueno, pues que realment els xiquets tenen que viure-la com tenen que viure-la. I tenen que veure una cabalgata d'una ciutat. I cada vegada pues, intentem que siga una cabalgata bueno, pues, que les majestats estiguen orgullosos de vindre a Gandia. I me consta, i així, bueno, per un passeig que acaba, n'hi ha molta gent de la comarca també, gent que ve i que espera veure en Gandia una cabalgata com té que tindre Gandia, una cabalgata de primer nivell. I per això participa tanta gent, per això bueno, pues, tant les forces de seguretat, per això n'hi ha tantíssima gent. No n'hi ha que vol el recorregut com està de gent i la quantitat de xiquets que n'hi ha al pas de la majestat. Per tant, orgullosos d'esta nit, orgullosos d'estar en Gandia i de que siga la nit que és, que un any més bueno, pues, deixarà molts xiquets contents i que serà una nit de felicitat. I després, a sopar en família, i esperar també al rei, perquè també tenim que esperar que vinga el rei i que ens deixi, bueno, pues, esperem que moltes coses a major i a xiquets. Moltíssimes gràcies, Arturo, i et deixem ara sí ja que baixes a gaudir de la cavalcada amb els teus i, com no, a gaudir d'aquest ambient que suposem que serà que el prenarà d'orgull, no?, veure la plaça i Gandia de gom a gom, com estaves dient. Sí, la veritat que Gandia avui ja és un polo d'atracció molt fort. La gent sap que sempre passa algun Gandia i el meu objectiu és que Gandia siga el referent de la comarca i de moltes comarques del voltant, perquè realment té el que té que tindre, que és una gran capital, però no sols de nom, té que tindre els condicionants i les condicions idònies perquè Gandia siga el que té que ser. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, senyor alcalde, i esperem que tinga una molt bona nit i demà un bon dia de Reixos. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres per estar retransmitint en directe i que aquelles persones que no poden veure el rei perquè enfermetat o perquè estan treballant, doncs vosaltres entreu a casa i mostreu que el rei també pot arribar i és màgic i arriba a les cases directament. Moltíssimes gràcies. Adeu, bona nit. Pues com bé deia el senyor alcalde, també a mi, abans de donar-li pas al nostre company Juanjo Pérez, m'agradaria remarcar la importància de tot l'equip i el desplegament tècnic que ell ha fet, perquè són moltíssims el nostre cap, José Luis Estrubo, la companya Rebeca, Alba, Maria, Noelia, Jordi, em deixaré a molts, però fan també una tasca, Jairo, els nostres becaris, també Lídia, que, Gemma, estan xivant-me-los per ací, per el pinganillo que porta el meu cap, està diguem-me-los. Moltíssimes gràcies a tots per fer possible aquesta nit. Sabem que faran un poquet tard al sopar amb les seues famílies, però paga la pena per fer-los arribar tota la informació a les seues cases. Ara sí, endavant amb el nostre company Juanjo Pérez, que em comentaven que té a la regidora Lorena Milbaques. Efectivament, estem a peu de carrer a la coportaveu de Bloc Compromís, Lorena Milbaques. Lorena, bona nit. Molt bona nit, Juanjo. Bona nit a tots. La pregunta és òbvia. Qui està més nerviós aquesta nit, tu o els teus fills que tenen 5 i 7 anys? Pues no sabria què dir-ho, de veritat. No sabria si estan més nerviosos ells, que encara tenen la innocència eixa de les criatures, no? O nosaltres com a pares, que ens encanta veure aquestes caretes somrients i de felicitat en descobrir allò que ells els encanta i que estan esperant durant tant de temps, que són els Reis Mags d'Orient. De totes, totes, és una nit molt especial, molt esperada, bàsicament per als xiquets, però també per a la gent major, per als adults. Sí, perquè jo crec que és una tradició i, a més, és el que el diu, vull dir, els xiquets és per la innocència que tenen d'esperar allò que durant tant de temps esperen i per als pares, perquè l'alegria dels nostres fills jo crec que és la nostra pròpia alegria. I, per tant, aquesta alegria jo crec que no sol és d'una edat determinada, sinó crec que des de ben xicotets hasta ben grandets disfrutant d'un dia com el d'avui. Si em permetis, Lorena, una pregunta amb bifurcació. Què demana Lorena a nivell personal este any nou i a nivell polític?
A nivell personal, jo crec que el que demanaria és que la situació de moltíssima gent que està passant-ho francament mal, jo crec que millore, que jo entenc que no pot ser una millora radical i espontània i rapidíssima, però jo espero que es veguen aquests brotes nous de solució de moltes coses i que la gent de veritat puga tindre una millor situació econòmica, social i del seu entorn familiar, que jo crec que tant necessitem en aquests moments. I a nivell polític jo demanaria, ho he demanat sempre i continuo demanant-ho perquè considero que encara no s'està produint i necessitem aquest canvi, i és que els polítics governem amb el cor. Cal que els polítics sapiguem que representem a moltíssima gent, que representem moltíssims interessos i no els interessos particulars i propis de cadascun de nosaltres, i si nosaltres governem amb el cor i pensem amb el cor, no sols amb el cap, jo crec que moltíssimes de les situacions complicades que estem fent que els conciutadans patisquen no es produïsquen. Si és així, serà tot molt millor. Si totes les nits foren com esta, Lorena, jo pense que políticament parlarien d'una altra manera, no? Depèn, perquè és cert que en aquestes nits s'obliden moltes coses, però no ens hem d'oblidar. En nits com aquestes hem de gaudir, hem d'oblidar momentàniament, però hem de continuar treballant perquè allò que deia de governar amb el cor siga possible. I per això cal esta nit i calen totes les nits. Oblidem per uns moments perquè cal disfrutar, però no oblidem de cap de les maneres perquè hem de treballar de valent per aconseguir allò que acabo de dir. Pau, salut i consens. Afegim alguna cosa més? Diàleg, molt de diàleg, que no hi ha. En esta corporació no hi ha diàleg, no hi ha possibilitats de negociar, no hi ha possibilitats de parlar, i jo crec que això és el bàsic i el primordial per a poder arribar a enteniments i arribar a acords. Si dialoguem, si arribem a acords, i si no únicament volem fer allò que cada un pensem, sinó que entenem que el que l'altre ens aporta també pot ser fructífer per a nosaltres, jo crec que es poden arribar a moltes millors situacions. Lorena, moltíssimes gràcies i a disfrutar de la cavalcada i de la nit especial. Gràcies a vosaltres i sobretot bueno, desitjar-li a la gent que en un dia com avui, que acabi el dia fenomenal i que un dia com el de demà, dia festiu per a tots, gaudim de les famílies, que jo crec que és important també. A més les paraules, tornem a l'estant. Avant, Majo. Continuem en directe a la plaça major de l'Ajuntament de la nostra ciutat. Torne a tindre al meu costat a Juanmi Lloret, director del Preventori Infantil Nuestra Senyora de l'Amparo. Juanmi, ara sí que sí, ja comencem a notar la caloreta. La gent sí, sí. Va apropant-se perquè sembla que queda no res per a que comenci a entrar a la plaça major de l'Ajuntament eixa desfilada tan esperada per els xiquets de la ciutat. Que ja porta quasi una horeta per tota Gandia en la cabalgada. Per suposo des de les 5 que han arribat a la Casa de la Marquesa tota una santa esprada. Bueno, i no és fàcil l'agenda de les Majestats Reials, perquè avui tenen un dia molt apretat, totes les visites que han fet, la recepció, l'adoració al Jesuset, ara la desfilada i, com no, la tasca més gran que els queda. Ara, quan acaben, han d'anar a totes i cadascuna de les cases dels xiquets de la nostra ciutat i de la nostra comarca per fer entrega d'eixos regals que tant esperen els xiquets. I, a més d'això, demà també continuaran. Després de fer un descanset, aniran a visitar diferents centres de la ciutat. Per exemple, a les 10:45, a les 11:15 del matí, està prevista la seva visita a l'Hospital Sant Francesc de Borja. Després, des d'ahir, es desplaçaran a saludar als residents dels dos centres de majors de Gandia. Més coses, Juanmi, sí, més visites. I per l'esperar, bueno, jo crec, com estaves tu avançant una micotiva, que és un dia impressionant. Avui és un dia il·lusionant, però demà es compleixen les dues coses, il·lusionant i impressionant, perquè jo penso que visiten un poc els més desfavorits, els més xiquets, com són els malalts, com són els majors, i per l'esperar, com tu havies dit, pues a les 4 podrem recibir-los en el preventori i a les 5:30 de l'esperar en el centre d'acollida Sant Francesc d'Assís. Unes visites molt esperades, també per tots els centres de la ciutat. Juanjo Pérez, el nostre company, té altre representant polític. En aquest cas crec que està amb... Amb Vicent Mascarell. Pues endavant, Juanjo. Efectivament, estem en el coportaveu del Partit Socialista, Vicent Mascarell, que en este cas, Vicent, primer que les bona nit. Molt bona nit, una nit màgica, bona nit a tots. I no sé qui està més nerviós, tu o els teus fills, que estan pegant volantins per ahir, estan, es nota que tenen aquesta ansietat d'un dia tan especial com avui. Sens dubte, els xiquets, no? Jo penso que els Reis estan fets per als xiquets, no? I en les cases que hi ha xiquets se viu d'una forma especial. En qualsevol cas, jo em contamine i em contagie del nerviosisme dels fills, no? Sense dubte. Què espera Vicent Mascarell per a este 2014? Què ha demanat als Reis a nivell personal i a nivell polític? Bueno, a nivell personal he demanat, pues, suposo que és una obvietat, no? Salut i sort, no? En tot el que ens espera, no? En els nous projectes
professionals, no? I una qüestió més bàsica, he demanat un parell de llibres que m'interessen i a veure si els Reis se'n recorden de mi en altres cosetes de caràcter menor. I a nivell polític jo sí que demanaria a Reis sobretot que portaren a este govern de la ciutat i al govern de la nació sentir comú, trellat i encert, no? Abordar la situació actual no és gens fàcil, però necessitem uns governants que estiguin a l'altura de les circumstàncies. Pense que ni aquesta ciutat ni aquest país es mereixen a l'alcalde actual, al govern actual, i sense dubte demanaria que es donara un poquet de sentit comú, no? I de valentia a l'hora d'enfrontar les coses, i que no es feren tontos. Sobretot demanaria això, que no facin tontos a la ciutadania. En qualsevol cas, és un repte complicat, però bueno, els Reis són màgics i ho poden tot. Agraïm les teves paraules, Vicent, i donem ja pas a la cavalcata, que la tenim allà darrere. És important, així que enhorabona a tots. Sort i salut. Bé, les paraules de Vicent Mascarell, portaveu del Partit Socialista, i comencem, si el pareix Majo Juanmi, a veure com entra ja la cavalcada amb el rei Melchor. Doncs anem a explicar quina serà l'estructura. Estem escoltant ja estem escoltant a la primera part, a l'obertura d'aquesta desfilada, i és que són la percussió, figatells i dolçainers i tabaleters de la Safor, que estan fent marxa per tota la ciutat i animant a tots els xiquets i a tots els majors que s'han apropat. Ja estan en tota la plaça nerviosells, estan nerviosells tots al sentir-los, veure les llums de la policia, etc. I a la gent ja s'impacienta. Des d'este matí s'han realitzat, com dèiem anteriorment, tots els preparatius, i és que hi haurà moltíssimes coses, sobretot en l'obertura hi haurà tres carrosses. Hi haurà una carrossa que serà la carrossa del naixement, una altra carrossa que és la carrossa de l'anunciació i la carrossa del llop. I després, com no, les carrosses reials, una per cada rei. Sí, ja estan, el soroll ja és impressionant, quasi que no se mos sentirà vosaltres. Rapidesa han llevat també el Belén que diava així la plaça de l'Ajuntament, no? Per a que puga estar tota la gent que estarà visitant a Reis Max ara en uns momentets. Mira els xiquets ja ansiosos, amb moltíssimes ganes de veure els seus Reis Max. Tots ja som a ells, a veure ja en el carrer què és el que va apareguent. Ja les escales que apareixen ja en vehicles per a que puguen anar a totes les cases, no? I després a banda de la quantitat de vehicles que no han eixit en la cabalgata perquè ja estan preparats pel repartiment, clar està. Clar que sí, perquè han de tindre-ho tot preparat, com bé deies, cada casa és un món, no saben les majestats reials el que van a trobar-se, sí. Aleshores han de portar totes les ferramentes preparades per a poder accedir a totes les cases. Sí, i alguns sí que és veritat que faciliten l'abertura i l'entrada a les cases, deixant un balconet obert, deixant una finestra oberta, però la veritat és que avui fa una miqueta de xalor i això dificulta que te puguis deixar les finestres obertes. Sí. Però ens ha acompanyat la temperatura, tot i que no és una temperatura molt calorosa, s'està bé al carrer, estem en hivern, però s'està bé, no és un dia molt fred i els xiquets podran gaudir bé de la desfilada. Ahí estem veient a totes les autoritats a la porta de l'Ajuntament. Quasi com que un plenari es tractara, però en xiquets.
Juanmi, no sé si estaràs d'acord amb mi en que aquesta és una nit especial també, on tots els ciutadans podem veure una altra cara dels nostres polítics, sí, perquè sempre els veiem... unitat total, no? Sempre els veiem d'allò més seriosos, sí, sí, eixir dels plenaris, discutint uns als altres, jo, i avui tots estan molt contents amb les seues famílies, no, i es respira un clima no molt diferent. No ho ha dit encara, però és una nit sense colors. Sí. Bueno, o en tots els colors de l'arcoiris, no? Però la veritat, això, jo crec que en aquests moments de tanta acritud, jo penso que ens beneficia moltíssim, veurem que són persones de car i os i que també tenim els nostres sentiments. Percussió de figatells i dolçainers i tabaleters de la Safor. Juanmi, és per si algú estava a casa i no s'havia enterat, sí, que isquen tots al carrer a veure la desfilada. Sí, o és perquè vagin ballant les soquetes que van gaire. Va per que vagin per carrer de les soques. Els animalets que veig avui a la desfilada, veurem per exemple carros de cavalls, veurem cabriolets amb ponis, veurem cavalls, veurem burrets i aques, el ramat d'oques que acaben de passar, borreguets i un camell també tindrem. Sí, són elements molt importants en els tradicionals belens. En tot Belén apareixen animalets de tots tipus i sobretot estos que apareixeran avui en la cabalgada. Han recibit un fort aplaudiment esta percussió de figatells i dolçainers i tabaleters de la Safor perquè han animat moltíssim l'inici de la cabalgada. Ahí ens ofereixen els nostres companys eixa carrossa del llop. Encara és l'inici de la cabalgada. L'inici. No ha fet més que començar. Està tratant, dona la sensació de divisar, no? De veure tots els xiquets. Què estarà buscant? De veure si venen els reis per darrere. Estarà buscant el Jesuset o el Jesuset? Jo, el Jesuset, possible. Jo crec que sí, sí que vindran. Sí que vindran. Vindran?
balcons ha posat la plaça de gom a gom en breus instants, eh? Sí, sí. Impressionant. Sembla un llop, sí, sí, de veritat, sí, eh? Sí, un llop, sí, real. Sí, sí. És que avui tot es fa realitat. Sí, tots els somnis es fan realitat aquesta nit. Els tradicionals pastorets venen ara també, uh-huh, i dins de res vindrà el naixement. Col·laboren un montó d'associacions gandianes al respecte, no? Si et sembla, anem, sí, a anomenar totes les entitats que col·laboren en aquesta festa és molt important i que l'han feta possible. Jo penso que gràcies a tots. Mira, col·labora l'empresa Dulcesol, la Falla Alqueria de Tanova, el Col·legi Mondúber, la Falla Plaça Elíptica, coordinadora d'associacions d'immigrants saharauis en l'estranger, Caixa, també Alcodar Tracción Opel, Falla Màrtirs, els Juniors de la Col·legiata, AMPA del Col·legi les Escolàpies, Espurna, Tambor del Sant Sepulcre, l'Associació de Dolçainers i Tabaleters de la Safor, i l'Urbanet, que ja ha estat intervenint des de bona part de l'Esperà en esta venguda de Reis Mags, i molts altres que ho fan totalment, desinteressadament, i que donen el prestigi a esta gran cabalgata, a esta nit màgica dels Reis d'Orient. Són moltes les associacions, els col·lectius i les falles que volen formar part d'aquesta desfilada, perquè és una desfilada molt especial. I li preguntava la nostra companya Purinaia l'altre dia en una entrevista que li va fer a Vicent Gregori, que com ho feien, perquè clar, per a que no s'enfadara ningú, i Vicent deia, pues cada any triem a uns, l'altre any uns altres, per a que així tots puguem formar part d'aquesta nit i d'aquesta desfilada. Que després de cada rei també anirà la seva banda de música, és dir, etcètera, no? És dir, és moltíssima gent. Per això han dit que aquestes 450 persones, jo penso que n'hi ha que sumar indirectament altre grup, mira, de persones. Mira, mira que tenim, sí, ahir en imatge, sí, és la nostra fallereta major infantil, sí, de l'any, sí, passat, Ainhoa Fernández, sí, Trotonda, una dolçoreta de xiqueta, sí, que ha representat veritat, a les xiquetes de Gandia d'una forma excepcional. La veritat és que la seva falla, a veure... Falla Alquerieta, falla Alqueria Novo. Que col·laborava, clar, sí, Alqueria Novo. Que guapes les pastoretes. Sí. I com col·laboren tots perquè aquesta nit siga espectacular, no? Majors, menuts, grans, tots. Clar, és que... Bueno, i que engalanats van els cavalls també, no? Sí. És a dir, els carros que avui no se solen voler allà. Ara, allà és... han d'anar de gala, claro. Van precedint a les majestats reials. Estic veient les àries de la burreta darrere. Sí. És a dir, avui això són coses que els xiquets ja no veuen, és la veritat. Dolçainers, que demà tornaran a col·laborar pujant al Preventori i pujant als franciscans, no? Pues, bueno, realitzen una gran labor, a part de portar la música popular als nostres dies. I ara sí, fan l'entrada a l'Ajuntament de la nostra ciutat la Verge Maria, Sant Josep i el Jesuset.
Suposem que ara baixaran perquè s'han de col·locar així enfront al pessebre per a que després, posteriorment, quan arriben ses majestats reials, es facin l'ofrena de l'or, l'encens i la mirra acompanyats per l'alcalde de la nostra ciutat, Arturo Torró. Baix així el naixement, per a que ara jo pense que des d'enguany s'inicie ixa ofrena. Ja ha baixat al complet el naixement i estarà a l'espera de que arriben els tres reis mags. No deu tardar gens en entrar ja el rei Melchor. Jo estic ja nerviós. Quin nerviós. És el teu rei, Juanmi, que encara no m'ho has dit. El meu rei és Gaspar. És Gaspar. Gaspar. No sé, serà per anar enmig. Què li has demanat tu als reis mags? Jo li he demanat un bon any per l'any que ve i estic segur que ho serà. De moment l'ajuda no va malament, perquè va, tots estan volcant moltíssim. I jo i el nostre alcalde, a l'acabar de fer l'entrevista, m'ha dit que la meva carta va ser possible fer-se realitat i en això ja és suficient. Més que suficient. Així veiem els patges reials, que són els qui han estat arreplegant les cartes de tots els xiquets de la ciutat. Sí, han fet moltíssima llavor, perquè clar, nosaltres veiem ara els tres, ens fixem en tres, però darrere de tres hi ha moltíssima gent, no? I entre ells estan estos, que segurament ara hauran rebut algun xupete, alguna carta, i segur per a fer-ho realitat a lo llarg de l'any. Eixes són unes de les imatges que a mi més m'agraden. Eixe moment en el que el nadó s'apropa fins al rei mag i es desprèn del xupló. Fa la seva promesa. No utilitzaré el xupló allà en tot l'any. Si es porteu bé amb mi i em porteu tots els regalets que he escrit a la carta, així segur. Serà. La meva cosineta Marina així ho va fer. Li va costar, pobreta, molt desprendre's del xupló, però li el va donar al seu rei. Ja, això està ja molt calentet, eh? L'arribada del primer rei està ja... Ja està ahí. Estos tambors que estàvem sentint anteriorment són els tambors del Sant Sepulcre. Que també col·laboren en la cabalgata, pues, al igual com a qualsevol germanat que se ho demana, exactament igual. Jo penso que avui és fàcil participar en la mateixa. I aquests són el grup de teatre Animasur i després, posteriorment, veurem també a la banda del Centre Musical de Beniopo, tots ells formant part de la desfilada, de la part de la desfilada del rei Melchor. És molt difícil anar variant també el vestuari, no? Perquè tots els anys la cabalgata és la mateixa, el dia 5, cabalgata de Reis, no? Durant tantíssims anys és fàcil que la gent es cansara, no? Pues se busca alguna activitat nova perquè això siga productiu. Però jo penso que els xiquets, els més menuts, estan esperant única i exclusivament l'arribada dels tres Reis. Una cavalcada que, com bé deia el nostre alcalde, Arturo Torró, sorprèn any rere any i va creixent cada vegada més per a acoplar-se a una gran ciutat com és Gandia. Pues sí, la veritat és que inclús ells de molts pobles s'acosten a Gandia a una cavalcada per després anar-se'n als seus pobles i veure els reis. Mm-hmm.
està de gom a gom. L'Ajuntament de gom a gom, no cap ningú. Bueno, pues la veritat és que jo no sé on es posarà la gent que vaig arribant ja, no? Perquè estem de gom a gom. Allí enfront, just enfront del nostre set, tenim el naixement, tenim ja el Jesuset, la Verge... No es veu quasi, perquè n'hi ha tantíssima gent. Ja s'han Josep col·locats. Juntament els pastorets, juntament els dolçainers, que tindran que fer un lloc perquè puguin passar els Reis. I ara sí que sí. Ahir ja s'acosta, ahir sí que ja s'acosta. A l'entrada de la plaça de l'Ajuntament, el rei Melchor. Que carrossa més impressionant, eh? Que bonica. Impressionant la carrossa. Clar, amb aquestes carrosses s'haurà de tenir en compte també, s'haurà de pensar el recorregut, perquè no per tots els carrers de la ciutat cabrà i podrà girar aquesta carrossa. Cada any hem de veure també una nova alternativa, no? Perquè efectivament tenen que anar variant de ciutat en ciutat, no? Perquè ells per a cada població utilitzen el seu mecanisme, no? Algunes vegades venen animals, algunes vegades venen en carrosses, perquè en totes les poblacions han de poder manifestar la seva grandesa. Veiem a tots els xiquets i als grans també saludant al rei Melchor. Il·lusionant en el rei Melchor, inclús els propis xiquetes que n'hi ha dalt de la carrossa. Pugen a saludar al rei Melchor, alguns dels xiquets presents. En cuidaet, baixa, mira com pugen xiquets a la carrossa, mira, és impressionant. Mira els xiquets dalt de la carrossa. Pareix que baixarà per l'altre costat. Clar, ells habitualment tampoc van vestits així, no? Es desplacen amb molta més comoditat. I avui, pues, és un dia tan especial. S'han de ficar el seu traje de gala per a fer-li l'ofrena al Jesuset, com no podia ser d'altra manera. Però ara tindrem possibilitat, mentre venen els altres dos reis mags, de que estigui un ratet entre nosaltres. Jo he tingut la possibilitat de veure-los per el carrer Major a peu, quan venien de casa la marquesa a la col·legiata, i tota la gent tirar-se damunt d'ells, volent-se fer-se fotografies, donant caramelos, doncs és la part màgica ixa trasladat a peu de carrer, que també és fantàstica. Ahí veiem al rei Melchor saludant a tots els presents. Ara és el que disfruta un ratet a peu de carrer, en tots els xiquets, en tots. I estem veient com passa per darrere la banda del Centre Musical de Beniopo. Sí. No és fàcil trobar a les bandes tampoc, perquè avui en totes les poblacions tenen que acompanyar el seu reis també, no? Entonces és dificilíssim, no? Però una bona agrupació en un gran número de gent, que jo penso que no s'ha perdut el poder assistir a esta gran cabalgada. Una carrossa, ara que està passant per davant de nosaltres, una carrossa impressionant i de segur no haurà deixat indiferent a ningú. Saluden els pajes. Ara podem sentir a la banda. Ahí veiem el primer tinent d'alcalde, Víctor Soler, l'alcalde de la ciutat, Arturo Torró, amb els seus fills, Sara i Arturo. Que ja està, que ja estan, ja estan ben grans. Ara saludant el senyor alcalde. I a totes les autoritats, a tots els xiquets, a su cara assustaets. Impressionant. Suposem que estaran molt cansats, sí, perquè tenen un viatge molt llarg. Pareix que van a demanar moltíssima feina. Tenim al company Juanjo Pérez, amb sa majestat el rei Melchor. Endavant, Hooper. Efectivament, ens trobem amb sa majestat el rei Melchor. Majestat, pense que veure la il·lusió que vostè transmet a tots els xiquets de la comarca és algo que no té preu.
Jo estic emocionat i crec que els meus companys Gaspar i Baltasar també estaran molt emocionats perquè el recibiment que han fet a Cinc Gandia ha sigut una meravella i estic... no tinc paraules per dir el que dia. Majestat, qui és més feliç? Vostè donant aquesta felicitat o és xiquet rebent-la? M'ho ha posat vostè molt difícil, eh? Això és molt difícil. Bueno, jo he sigut molt feliç i crec que xiquets també perquè es veien les cares. Paga la pena veure aquesta cara de felicitat de tots els crios en un dia tan especial? No, no ho dubte, no ho dubte. Tornem. Tornaré un altre any, naturalment, per portar molts regals als xiquets. Gràcies per transmitir tota aquesta felicitat. Moltíssimes gràcies i afant perquè té feina esta nit i de calent. Moltes gràcies a vostès, moltes gràcies. Les paraules, Majo, Juan i de sa majestat, el rei Melcior. Com bé deia el nostre company Juanjo Pérez, una nit molt especial i on paga la pena veure tota aquesta desfilada i tindre tot aquest cansanci sols per veure la cara d'emoció i de satisfacció de tots els xiquets. I el nostre company ha pogut disfrutar de les paraules i tan proximitat del rei majestat Melchor, no? És un gran privilegiat el nostre company. Un privilegiat. No tots podem parlar amb el rei Melchor. Ara sí, comença la segona part de la cavalcada i és la desfilada que precedeix al rei Gaspar. I el que estem veient ara és el ballet òpera. Ara necessitem fer-ho una miqueta més curtet perquè els tres reis puguen estar quant antes així entre vosaltres. S'acosta una altra vegada el rei Gaspar, perquè jo trobo ja les cares de nerviosisme dels xiquets. Arriba la segona autoritat aquesta nit, arriba el rei Gaspar a la plaça de l'Ajuntament de Gandia. Una altra impressionant carrossa. Els xiquets ja tots saludant al rei. Els xiquets que van allà dalt també una cara impressionant de satisfacció. El paje de davant. Sapant la carrossa allà, va fer la seua baixada el rei Gaspar. Així ho té una miqueta més fàcil, perquè és una escaleta recta i ja el tenim així, ja el tenim així. Tots els xiquets impressionats, saludant-lo, amb ganes de parlar amb ell. Estan ansiosos, ansiosos, és que clar, ansiosos. Estan esperant tot l'any aquest moment per a saludar a la seva majestat, al seu rei mag. I és veritat que al llarg de l'any no ens en recordem, però ara una volta toca Nadal, ja que si la carta, que si m'hauré portat bé, que si no m'hauré portat bé... Tots esperant algo. Ja tenim així a peu de terra el rei Gaspar. Mira quines caretes de felicitat. Sí. No s'ho creuen? No s'ho creuen. De segur que està diguent-li que és el que ha demanat aquesta nit perquè no se li oblide. No s'ho creuen, no? Passa la maneta com si no s'ho creguen. Com pot ser això veritat, no? Alguns, els dels mateixos pares, es veuen impressionats, no? Que sort, que sort. Juanmi, és una nit que jo penso que també els majors tornen a la infantesa. Sí, tots sí. Som xiquets aquesta la veritat, nit. La veritat és que jo veig els propis músics, els propis pares, els abuelos disfruten barbaritats també, no?
Jo crec que és, esta dir màgica és dir insuficient en esta nit. I la banda que escoltàvem i que acompanya el rei Gaspar és la banda del Real de Gandia. Bé, el Real té possibilitat de tindre més d'una banda i per tant una pot estar en el poble. Veiem com el patge del rei Gaspar estava arreglant-li la seva vestimenta perquè estigui perfecte per a fer l'ofrena i per a rebre a tots els xiquets. I ahí veiem el camell. El típic animal, no? El rei Gaspar. Està rebent una felicitat per part dels xiquets, que això no té preu. No, la veritat és que l'esforç que hem fet després de tants quilòmetres que hem corregut, això és una alegria i els tres reis estem satisfets d'estar així en Gandia i en la Safor. En aquest cas, com s'han portat els xiquets de Gandia i de la comarca? Pues tinc notícies de que molt bé, i per això esta nit haurem de deixar el balcó ben obert, perquè tindran tots un regal, segur. Un dia de faena abrumador, però quina felicitat portar i rebre aquesta felicitat de tots. Sí, això és un regal que nosaltres donem, però que és un regal que ells ens donen a nosaltres. Gràcies, majestat, a continuar repartint felicitat. Moltes gràcies. Les paraules del rei Gaspar, així que ja saben, ara té que a partir d'ara a repartir aquests regals tota la nit. Pues Juanvi, és que sí. Tu no estàs sentint-ho, però el rei Gaspar li ha dit al company Juanjo Pérez que sap que tots els xiquets de la comarca s'han portat molt bé, així que se'n recorden de deixar tots els balcons oberts perquè hi ha regalet per a tots els xiquets. Impressionant, impressionant. I tenim que recordar així pues que evidentment el rei Baltasar ve d'una miqueta més lluny, ha tingut que travessar les terres i clar, tenen que haver o alguns camells que representen que venen des de l'Orient i com en altres poblacions també han tingut que deixar. Però així ja van alguns de regalets. Llavors, per tant, algú que vega el tamany de la caixa que ja pot ser algun d'ells. Va carregat el camell, eh? Carregat. És un animalet que agrada moltíssim però als xiquets. És dificilíssim pujar i baixar en ell. Dificilíssim. Jo recordo si un any que va tindre un rei allà dalt i va estar pegant-li voltes i li va costar un montó de temps baixar. Tinc que recordar també d'ací que ara una volta acaba la cabalgada, que en cada una de les cases es poden trobar en què assistisca algun dels reis, perquè els reis podran anar a unes limitades número de cases, però algunes de les cases serà sorprenent. Llavors, per tant, els més menús que estiguin atentos perquè poden ser que recibisquen a les seues cases, a les seues majestats. I que se'n recorden de ficar aquest gotet de llet i les galletes per a que agafen forces i continuen amb el repartiment. I ells no solen demanar, però jo penso que tenim que ser en ell un poc disciplinats i dotar-los perquè tenen que estar tota la nit. Segurament tenen que dormir en el vairen, però segurament dormiran molt poquet perquè ja han dit que demà a partir de les 10 ja tenen que estar iniciant les noves cabalgades a l'hospital, als majors i per l'esperar als xiquets i als més majorets. Hem sentit l'ovació de tot el públic present, perquè clar, l'espectacle de foc deixa tot el món bocabadat. Claro. Pareix que inclús esta nit mos cal fer una miqueta. Els que estem veient són piros espectacles i són els que van precedint a Sa Majestat el rei Baltasar. Mira, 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 quina calentoreta mos ha deixat. Que bo, que bo. Sí. I veiem per fi a Sa Majestat el rei Baltasar en imatge fent l'entrada a la plaça major de l'Ajuntament de la ciutat de Gandia. Per si a sol és el rei, ja ho diu tot. Tornem a veure els xiquets. Mira allà com alcen el bracet, ja tots els xiquets ja salten el bracet ahir a l'entrada saludant el rei Baltasar. I quina carrossa més plena de xiquets. Les altres carrosses no anaven entre els xiquets, però aquesta carrossa del rei Baltasar, a un costat i a altre posta,
un montón de pajes. És que, com dèiem, el rei Baltasar és un dels reis més populars. Preferits, no? Sí, és un dels preferits. Causa molt de respecte, però per altres és un rei molt preferit. Emocionat. Sí, sí, està bé. És que a pesar de ser tantíssims anys, com si cada any fora diferent, està super... Mira, mira quina imatge més espectacular estan veient a casa. Ens ofereixen ara de tota la plaça plena de gom a gom. I amb aquest primer pla del rei Baltasar. Fa una idea, s'ha girat ara una mica d'aire i dificulta la baixada de... Sí, però han tingut sort, hem acabat la cabalgada, estava ben així ja per l'adoració, per a saludar a les autoritats. Jo crec que hem complit els desitjos dels menuts i dels majors i efectivament l'estat ha tingut l'oportunitat de poder oferir-la perquè tots s'han tingut que estar en les seues cases. Les noves tecnologies també presents a la cavalcada i de segur a totes les xarxes socials. De segur que ara ja tot Facebook, Twitter i totes les xarxes estan plenes de fotos amb imatges d'esta espectacular desfilada, d'esta desfilada tan especial. I ahí veiem imatges de la banda que acompanya al rei Baltasar, que és la banda de Sant Francesc de Borja de Gandia. Mira, mira quina imatge. També pareix que tenia... Majestat, ¿qué se siente de ser el rey favorito de todos los niños? Bueno, eso es como que cada año no es lo mismo. Repartir ilusiones a los niños, eso es no tener otra cosa más grande que eso. Por eso desvivo. Cada año voy a hacer lo que pueda más para ellos. ¿Quién es más feliz, los niños o usted de ver esas caras de alegría, de esperanza? Yo creo que los niños son más ricos que nosotros, muchas mil veces. De eso nos da nosotros alegría para todos. Tiene mucho trabajo esta noche, ¿verdad, Majestad? Normal, normal. Hay que dar regalo a todos los niños del mundo. Muchísimas gracias y a continuar siendo feliz y haciendo feliz. Feliz año y salud para todos. Eixes seran les paraules de Sa Majestat el rei Baltasar, que ha tingut l'oportunitat de parlar amb Juanjo Pérez. I esta magnífica banda, Sa Majestat de Borja, en algun dels meus alumnes també intervenint en la banda. Pues ara esperem l'adoració de les seues majestats i les autoritats al niñet Jesús. Estan agafant cadascú l'or, l'encens i la mirra i acompanyats per l'alcalde de la nostra ciutat, Arturo Torró, s'aproparan fins al naixement que es troba just enfront de l'Ajuntament de la ciutat per a fer entrega i fer ofrena al Jesuset. Me sembla que és el primer any, no?, que es fa això. Ho tenen molt difícil perquè la plaça està abarrotada, el Jesuset plorant. També té que plorar, no? També té que plorar, no? Mira, veu, però ja ha callat. Veu que els seus reis van i ja ha callat. No es deixen els reis arribar al naixement. Clar, és complicat que arriben, perquè tots els xiquets tenen moltíssimes ganes de saludar a ses majestats reials. Tenim els dolçainers i ahir... I la gent ho ha de comprendre, han de tindre una mica de paciència perquè sols passa una vegada a l'any i no costa res apropar-se en un segonet i saludar. Però jo crec que van aconseguir-ho. És impossible, impossible, però van aconseguir-ho. Veiem el rei Melchor arribant al naixement
fent un passillo del Sainet. El rei Gaspar, i com no podia ser d'altra manera, amb el so característic de la nostra terra, amb les dolçaines i tabalets. Ara, en aquests moments, Gaspar està fent la seva ofrena. Sí, s'ha canviat, Baltasar. Mira que calladet està ara. Molt bé. Molt bé. I ara, després d'aquesta adoració, podem estar tots preparats a les nostres cases, perquè segur que cada una de les nostres arriba. I el que no arriba esta nit, segur que arribarà demà. No siguin impacients. Mira quina imatge més bonica. Eixa és la foto de família de les autoritats. La amb realitat, el Jesuset i la Verge, màgia de Reis. Sant Josep i ses majestats reials, com no. Clar, tot el món aprofita per a fer-se la instantània amb ells. Serà difícil, però alguns tindran un bon record. Segur que alguns tenen un bon record. Mira que feliçets estan tots els menudets. Sí, que falta. Ara, després d'ací, aniran al recibiment, en l'alcaldia i en el plenari també repartiran els seus regalets. Descansaran una miqueta i segur que en alguna de les cases ja algun paje ja ha fet la seva aparició. Luego, per tant, mira, ui, hi ha alguns que ja no poden suportar-ho. Però segur que arribaran a casa, segur que arribaran a casa. De segur que ara quan arriba a casa i veig ja tots els paquets i tots els regals, es desperta ben prompte. Enseguida. Segur que sí, ja es comencem. Veiem la plaça de l'Ajuntament de la ciutat de Gandia. A pesar d'haver arribat ja, està pleníssima. De gom a gom. I suposem que esperant les paraules dels Reis Mags. Claro. Veiem els avis, els iaios amb els seus netets. És una nit especial per a compartir i per a tornar enrere i recordar també quan érem menudets. Totes les paraules, màgines, emocionants, il·lusionants, són importants. Però jo crec que inclús es queden curtes, perquè com tu has dit, és veritat que tots tenim un xicot de record, que ara que som majorets, inclús tanquem els ullets i diguem, bueno, pues és veritat, no? Ja ve que continuem, partim per a l'Ajuntament, mos dirigiran unes paraules, per això la gent encara està esperant, si a la plaça de l'Ajuntament. És que és complicat per a ses majestats, com dèiem, arribar i fer tots els trajectes i més quan estan a peu de carrer i estan passant entre la gent de peu, entre la ciutadania, perquè clar, tu imagina't que ara vas per el carrer i et veus davant de tu el rei Melchor, el rei Gaspar o a Baltasar. Claro, impressionant, per això aprofito tots els moments. Veiem una quantitat, com dius tu, d'aparells nous, electrònics, les noves tecnologies, com fan ús d'elles, totalment. Tot el món aprofita per a fer la foto. Sí. La foto, el vídeo. De la forma o de la manera més pròxima possible. Per a guardar eixe record, per a tota la vida. I ahí veiem a ses majestats reials, acompanyats per l'alcalde de la ciutat i per les autoritats del govern, entrar al nostre consistori, a l'Ajuntament de Gandia. I d'ací no res, els veurem en el balcó. Els veurem aparèixer. En este regal, que és l'Ajuntament de Gandia. Veurem com vos fan el regal d'aterrissar per a tota la comarca i per a tot el món. No sabem quin rei és el que parlarà. També és una història el que sàpien la quantitat d'idiomes que sàpien, no? Passa una cosa paregut al papa, que es coneix tots els idiomes, no?
Ai. No, està tota la difícil. Mira, les caretes de xiquets, sí, expectants i esperant les paraules de Jesús. M'estranya que no diguin els, que no diguin els pares d'anar-se'n a pagar les cases. I és clar, els reis estan així. Encara esperen, esperen, apenes desapareguen d'ací de la plaça de l'Ajuntament, veurem com tota Gandia, tots els carrers, també estan de gom a gom anant a les seues respectives cases. Clar, és que hi ha molts pares que expliquen als seus fills que s'han d'esperar, perquè mentre les majestats reials estan així i estan dirigint-se a tota la ciutadania, són els patges els qui s'apropen. Mira, mira, ahir veiem ja la imatge de les majestats reials al balcó de l'Ajuntament, acompanyats per l'alcalde de la ciutat. I això és l'explicació perquè entre avui i demà fan tota la tasca que tenien que fer. Per això hem recalcat moltíssim que aquells que avui no recibisquen el regal, que no duden que demà el recibiran. Que no patisquen els xiquets, que porten un gran desplegament, que faran que arriben els seus regals a totes les cases. Anem a sentir l'alcalde. Bueno, avui és un plaer rebre a la ciutat de Gandia a Melchor, Gaspar i Baltasar, els reis que venen des d'Orient per estar primer, com han fet, a donar al Jesuset i després anar a cada una de les cases de tots els xiquets de Gandia. Ahir vam repassar una a una totes les cases i tots els xiquets i acaben de donar-me la notícia que tots els xiquets de Gandia van a tindre regals. I per als majors també porten molta il·lusió per al 2014, molta força, salut, i demanar-li, així com a alcalde, a ses majestats que intenten que este any siga millor que el 2013. I m'han dit que van a fer lo impossible. Per tant, només dir-vos, com a alcalde, que és un plaer tindre-los així i que esta nit va ser una nit màgica, una nit on cada xiquet de Gandia espere l'entrada del rei, que en un moment només se'n vagin es tindran. La pregunta que me fan és, s'han portat bé tots els xiquets de Gandia? Pues entonces acabe jo per a que parle sa majestat i immediatament tots a casa, que segur que estan arribant ja. Moltes gràcies. Bona nit a tots. Els reis estem molt emocionats per el recibiment que han tingut ací en Gandia, com tots els anys, però quizà enguany ha sigut més que mai. El recibiment ha sigut molt important. Estem molt agraïts. Hem llegit totes les cartes que mos heu enviat els xiquets i sabem que la majoria s'han portat molt bé, que han obedit als seus pares, que han obedit als professors, que han ajudat en casa. A eixos xiquets es portarem tot el que ens han demanat. També sabem que n'hi ha alguns que no s'han portat massa bé perquè no han obedit als pares, perquè a lo millor no han treballat prou i no sabem què fer si el regal el tenim que portar. Però, si li diuen als seus pares que es portaran millor, tindran també regals. El senyor alcalde acaba de demanar-nos una cosa que és molt difícil per reis portar-la avant, que és que n'hi hagi faena, que s'acabi esta crisi quan tantes. Jo vos puc prometre que li he demanat al Niño Jesús i a sa mare Santa Maria que a veure si això s'acaba quan tantes. I per últim, recordar a tots els xiquets que molt, que encara queden xiquets que no han enviat ninguna carta. I com no han enviat la carta, no sabem on tenim que deixar els regals. Aixòs xiquets són fills de famílies que tenen necessitats. Així és que els demane a tots els xiquets que pregunten als seus pares en qui poden compartir els regals, que és el més bonic que n'hi ha. Moltes gràcies i fins l'any que ve, si Déu vol.
pense que poquet a poquet anirem solucionant les situacions i segur que avui, enguany, tots els xiquets tindran els seus regals. A mi m'agrada moltíssim, Juanmi, que el rei Melchor ha parlat en valencià. Sí, és a dir, ja havíem dit que sabien tots els idiomes, però cada any ens sorprenen, depenent una miqueta més, este valencià que ja és tan usual en nosaltres i, per tant, ens ha donat una mostra també de cultura i de nacionalitat. Clar, ara ja sí que comença la part més costosa dels Reis Mags, de ses majestats. Ara sí, han d'anar a totes i cadascuna de les cases dels xiquets de la nostra ciutat i de la comarca de la Safor. Molta feina la nit d'avui i demà, el dia de demà. També amb eixes visites que dèiem als centres més desfavorits de la ciutat, que com no, ses majestats volen estar presents i volen acompanyar-los. Per la nostra banda és tot. Veritat, Juanfi, vols pues afegir alguna cosa més? Agrair-vos la vostra emoció que m'heu fet compartir i que ha sigut un plaer estar amb vosaltres per a realitzar aquesta retransmissió i que no s'oblide ningú de demà. Moltíssimes gràcies a tu per estar com cada any amb nosaltres, transmetent-nos les teues ganes, la teua il·lusió i el teu bon estar. Gràcies, Juanmi. Gràcies. Nosaltres ara, com tota la gent que hi ha ací a la plaça, anem a desmuntar i ens n'anem cap a casa a sopar amb la família i a compartir aquesta nit màgica i a esperar a veure si els Reis Mags han sigut bons amb nosaltres i ens han portat moltes coses. Moltíssimes gràcies a tots els telespectadors de Tele7 Safor per estar ahí i per acompanyar-nos avui i cada dia. Moltíssimes gràcies i molt bona nit a tots.